En primer lloc, moltes gràcies per ser aquí. Com diu el director del centre, sempre, i de passada aprofito per excusar-lo perquè estava previst que ell fes aquesta presentació, però li ha estat impossible en l'últim moment, però com deia, com diu ell sempre, gràcies per ser aquí perquè, entre d'altres coses, aquest acte no tindria cap sentit si vosaltres no hi fóssiu. Per tant, sigueu molt benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Aquest centre, per a aquells que no sou del departament o que no teniu per costum visitar-nos, eh, presentaré molt breument, és un organisme autònom que depèn del Departament de Justícia i eh, la nostra tasca fonamental és proveir de formació i de recerca en el departament. Eh, amb dues coses, la formació dels professionals i la recerca aplicada estan directament dirigides a la millora dels serveis que presta el departament tant a l'àmbit de l'administració de justícia, de l'execució penal i d'altres àmbits de menor relevància del Departament. En el dia d'avui eh, presentem dues, dues recerques de l'àmbit de l'execució penal, de l'àmbit dels serveis penitenciaris, les mesures planes alternatives i la justícia juvenil, i ho fem eh, com a recerques que en el seu dia, en l'any 2012, es van presentar a una convocatòria pública que fem anualment de beques de recerca. Aquestes dues recerques van ser eh, l'any 2012 becades eh, en aquesta convocatòria i eh, avui les hem ajuntat en aquesta sessió d'investigació, que és la cinquena sessió que fem aquest any, i les hem ajuntat perquè, d'una banda, responen a una mateixa temàtica, que és la, la temàtica de, de les drogodependències en l'àmbit de l'execució penal, però també perquè, com veureu, com veuran quan ells presentin, facin les respectives presentacions, tenen també elements en comú, tant pel que fa a les seves conclusions, com pel que fa a les propostes que fan. No? Són elements en comú, elements complementaris amb dues, amb dues recerques. A l'àmbit de les drogodependències no cal dir la rellevància que té en, el, en la seva vinculació a l'àmbit d'execució penal, tant per la, per la prevalença que, que el tema de la drogodicció o de la toxicomania té en aquest àmbit i veurem que per exemple, en la primera recerca que es presentarà parlen de més de tres quartes parts de la població penitenciària espanyola que en algun moment de la seva vida ha tingut problemes greus en relació amb la, la drogodependència. No només, com deia, té relevància per un tema de prevalença, sinó també perquè està vist en, en els, en la, a través de la recerca i a través dels instruments de de gestió del risc, que és un element, un factor de risc molt important, tant per començar a delinquir com per reincidir. Per tant, totes aquelles aportacions que, que la investigació ens faci per conèixer millor què hi ha en aquest àmbit de la toxicomania, tant en l'àmbit penitenciari com en, en, altres àmbits, en altres àmbits de l'execució penal, doncs ens aporta elements per millorar, per eh, tenir més elements per intervenir en un, en un aspecte que, com deia, tindrà després rellevància no només cara a la salut i al benestar del subjecte que ha comès un delicte, sinó també, eh, òbviament, i, i, i paral·lelament, doncs, també en la reducció de la seva possible reincidència i, en definitiva, en la desistència, en el desistiment de, de la seva carrera delictiva. Bé, jo no vull parlar més perquè no em pertoca a mi avui fer-ho. Per tant, passaré simplement a presentar les persones que m'acompanyen a la taula. La primera recerca que veurem avui s'anomena Drogues i poblacions ocultes i es la presentaran dues de les quatre persones que conformen l'equip de recerca. D'una banda, l'Enric Banyuls, a la meva esquerra del tot, que és llicenciat en psicologia i entre d'altres estudis de postgrau és màster en diagnòstic i teràpies psicològiques i actualment és psicòleg del Centre d'Atenció i Seguiment de les Drogodependències, és a dir, del cas del, del Centre Penitenciari Brians I. Uh, juntament amb ell presentarà aquesta recerca uh, la Míriam Ibernón, que és diplomada en Educació Social i ha fet el màster d'Estudis de Dones, Gènere i Ciutadania i actualment treballa també com a educadora social en aquest cas de Brians I. La segona recerca porta per títol l'eficàcia de les suspensions judicials amb obligació de tractament de deshabituació i les persones que ens la presenten són quatre, ai, dues també de les quatre que van conformar l'equip de recerca i són Rosa Bonfill, que és diplomada en treball social, llicenciada en criminologia i màster en criminologia i execució penal, ha treballat com a coordinadora d'un equip de mesures penals alternatives i actualment és tècnica superior del Servei de Classificació de la Subdirecció General de Programes de Rehabilitació i Sanitat a la Direcció General de Serveis Penitenciaris. I el Manel Casado, que és llicenciat en Psicologia, màster en Psicologia Forense i criminal per la UB, i que té molta experiència professional, tant com tècnic de gestió, psicòleg i coordinador també de mesures penals alternatives. Així, doncs, Comencem l'exposició de les recerques i teniu vosaltres la paraula.